Centre d'Estudis del Mar, que la Diputació de Barcelona té des de l'any 82 aquí a Sitges, fa un salt de qualitat endavant amb aquesta posada a disposició dels visitants d'una nova eina divulgativa, pedagògica, de coneixement de la Posidònia, i amb aquest vídeo que específicament posarem a l'abast dels visitants. Fins ara hem tingut una mitjana de 18.000 visitants cada any i esperem que amb aquest nou recurs i amb les noves adequacions de l'espai que hem preparat per les visites escolars i per tot tipus de visites turístiques, doncs tindrà una bona acollida pel coneixement de l'espai marí d'aquí del Garraf i per saber doncs les 25.000 hectàrees que hi ha des de Castelldefels fins a Cunit, que conformen l'entorn immediat d'aquest centre d'estudis del mar. I forma extenses praderies submarines que fan una funció semblant a la dels boscos terrestres. Aporta oxigen a l'aigua i absorbeix diòxid de carboni de l'atmosfera. És el pulmó del Mediterrani. A més, els alguers esmorteeixen l'onatge i protegeixen les platges dels embats de les tempestes. La praderia de Posidònia és un ecosistema on viuen centenars d'espècies animals i vegetals. Es troben a profunditats d'entre 10 i 60 metres, en zones ben il·luminades i d'aigües netes. De fet, són un indicador excel·lent de la qualitat de l'aigua.